El PI reclama més participació del món rural en les decisions normatives de govern, consell i ajuntaments que afectin el seu sector. També demanaran al govern més inversió per prevenir i contenir la xilella. L'Assemblea de Batlles del PI ha decidit avui presentar a tots els ajuntaments on estan representats mocions en defensa del món rural. Consideren que no es té en compte les opinions de caçadors, ramaders o senderistes a l'hora de fer normatives. En aquest sentit reclamen que se retiri la proposta de declaració i ampliació de les zones d'especial protecció per a les aus, perquè creuen que no s'han consensuat amb els municipis i col·lectius afectats. No estem dins una societat on la participació era el més important per donar a conèixer els afectats que pensaven de les coses que s'havien de fer i no estem tenint en compte el col·lectiu que hi ha a l'entorn del món rural. S'ha acabat, o tenim en compte el món rural, o aquest món rural està molt cansat i podria afectar moltíssim a la nostra imatge de Mallorca, en aquest cas, i de les Illes Balears. Dimarts que ve al Parlament, el PI demanarà al govern més inversions i actuacions concretes per fer front a la plaga de la xilella, ara que Europa ha donat el vistiplau al pla de contenció de la malaltia.